El rebost de l'esquirol. El dilluns, l'esquirol surt del seu niu i li cau una fulla a sobre. Ui, quina gana! Em menjaria un bon munt de castanyes. Fa 3 salts per aquí, 3 salts per allà i troba tot de castanyers plens de castanyes. En cull 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Però de sobte veu uns nens i unes nenes d'una escola. S'espanta tant que marxa ben ràpid i s'amaga al seu niu. Té tanta por que no pot menjar. Ja menjaré demà. I amaga, ben amagades, les castanyes al rebost. El dimarts, l'esquirol surt del seu niu i li cauen 2 fulles a sobre. 1, 2. Ui, quina gana! Em menjaria un bon munt d'avellanes. Fa 3 salts per aquí, 3 salts per allà i troba un avellaner ple d'avellanes. En cull 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Però de sobte veu un boletaire, un altre i un altre i un altre. S'espanta tant que marxa ben ràpid i s'amaga al seu niu. Té tanta por que no pot menjar. Ja menjaré demà. I amaga, ben amagades, les avellanes al rebost. El dimecres, l'esquirol surt del seu niu i li cauen 3 fulles a sobre. 1, 2, 3. Ui, quina gana! Em menjaria un bon munt de nous. Fa 3 salts per aquí, 3 salts per allà i troba una noguera plena de nous. En cull 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Però de sobte veu un llenyataire amb la destral, s'espanta tant que marxa ben ràpid i s'amaga al seu niu. Té tanta por que no pot menjar. Ja menjaré demà. I amaga, ben amagades, les nous al rebost. El dijous, l'esquirol surt del seu niu i li cauen 4 fulles a sobre. 1, 2, 3, 4. Ui, quina gana! Em menjaria un bon munt d'ametles. Fa 3 salts per aquí, 3 salts per allà i troba uns ametllers plens d'ametlles. En cull 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Però de sobte veu un caçador amb una escopeta. S'espanta tant que marxa ben ràpid i s'amaga al seu niu. Té tanta por que no pot menjar. Ja menjaré demà. I amaga, ben amagades, les ametlles al rebost. El divendres, l'esquirol surt del seu niu i li cauen 5 fulles a sobre. 1, 2, 3, 4, 5. Ui, quina gana! Em menjaria un bon munt de pinyons. Fa 3 salts per aquí, 3 salts per allà i troba una pineda. Puja a dalt del pi i troba una pinya plena de pinyons. En cull 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Però de sobte veu uns carboners amb les mans i les cares ben negres del carbó. S'espanta tant que marxa ben ràpid i s'amaga al seu niu. Té tanta por que no pot menjar. Ja menjaré demà. I amaga, ben amagats, els pinyons al rebost. El dissabte, l'esquirol surt del seu niu i li cauen 6 fulles a sobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ui, quina gana! Em menjaria un bon munt de glans. Fa 3 salts per aquí, 3 salts per allà i troba una alzina plena de glans. En cull
1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Però de sobte sent el soroll d'un motor. És una moto! S'espanta tant que marxa ben ràpid i s'amaga al seu niu. Té tanta por que no pot menjar. Ja menjaré demà. I amaga, ben amagats, els aglans al rebost. El diumenge, l'esquirol surt del seu niu i li cauen 7 fulles a sobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 fulles grogues? Això és la tardor! Avui és diumenge i em menjaria 7 castanyes, 7 avellanes, 7 nous, 7 ametlles, 7 pinyons, 7 aglans i 7 cacauets. Va al bosc a buscar cacauets, però quan se'ls està a punt de menjar... Em comença a venir son, però ho menjaria si no tingués tanta son. Me'n torno al meu cau. Va al seu rebost, guarda els cacauets i diu... Com que ja ha arribat la tardor, saps què? Ja menjaré a l'hivern. I es posa a dormir al seu niu sense ni mirar el seu rebost, tan ben proveït com el tenia. Si mai passeu pel bosc a la tardor, recordeu, no feu soroll, que l'esquirol dorm. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat.